El creixement poblacional que experimenta Roses durant l'estiu requereix un reforç de la policia local per tal de poder atendre i fer front a totes les necessitats i serveis que es donen a la població en matèria de prevenció i seguretat ciutadana en mesos de major afluència de visitants. Per aquest motiu, l'Ajuntament de Roses reforça cada any la plantilla d'aquest cos de seguretat ciutadana amb 7 agents interins durant un període de 6 mesos. Degut a dues problemàtiques que es van donar l'estiu passat a 2 punts del municipi oposats geogràficament, el consistori creu que no n'hi haurà prou amb aquest reforç de la plantilla. Per aquest motiu ha decidit ampliar en 60 hores més les hores extraordinàries remunerades que poden fer els agents de la policia local de forma voluntària al llarg de l'any. Ja l'any passat ens van sorgir dues problemàtiques de seguretat importants a dos extrems oposats del municipi, com són el tombant al passeig de Santa Margarita i el col·lapse circulatori a les cales del Cap de Creus. Insisteixo, són dos problemes greus, situats en dos extrems geogràfics oposats del municipi, i a més s'hi suma tota la feina de control de les mesures Covid, que en època de temporada alta, pel fet que hi ha moltíssima gent, doncs encara és especialment complicat. Hem cregut que aquest any, de forma excepcional, necessitàvem un reforç extra per a la policia. I en aquest sentit el reforç ha vingut d'un decret extraordinari que es signarà de paper a final d'aquest mes i que el que farà és augmentar el nombre d'hores extra que pot realitzar cada agent de policia. Això perquè la gent ens entengui, els agents de policia tenen una bossa d'hores extres que poden anar realitzant de forma voluntària, evidentment, al llarg de l'any i que són remunerades. Quan arriben al màxim d'aquesta bossa, en cas de necessitat poden seguir fent hores extres, però aquestes ja no són remunerades, sinó que són a compensar, que vol dir que per cada hora extra que desenvolupen, després estan una part de la seva jornada laboral sense venir. Clar, això, per fer servir una expressió col·loquial, és pa per avui i fam per demà. I, per tant, aquest tipus d'hores extra no ens ajuden a l'hora de tirar endavant les necessitats del servei en temporada alta. Per tant, aquest any de forma excepcional el que fem és augmentar la bossa d'hores extra remunerades que pot fer cada agent de policia. I, per tant, d'aquesta manera, amb els mateixos agents tindrem més hores de servei i, per tant, més capacitat per tal de cobrir serveis. Cal destacar també que aquesta setmana s'ha dut a terme el procés selectiu de personal per cobrir 5 places vacants de la plantilla de la policia local, on s'han presentat 224 aspirants, i en breu està previst iniciar el procés selectiu per a la contractació dels 7 agents interins com a reforç d'estiu. Amb les noves incorporacions, la plantilla de la policia local passarà dels 44 agents fixes als 51 durant la temporada estival.